La mirada. Estava empresonat pel seu art, captivat en la garjola de la creació. El seu cap no parava de generar imatges que després, amb l'ajuda de les mans, acabava fent realitat. Una tarda, mentre es trobava mar endins, cansat de no saber què era ni qui era, una veu li va perforar l'oïda. «Has de crear», li va dir. Havia deixat la roba damunt la roca doblegada com li havia ensenyat la mare, i mentre caminava cap a l'interior del seu destí, pensava en l'absurditat d'aquell acte, ara que havia decidit no tornar. Caminaria fins que les cames no li toquessin al terra, nadaria fins que els braços no poguessin més i després es deixaria anar al destí de morir, ofegat al mar. Portava una estona fent el mort estirat sobre l'aigua que el gronxava quan va sentir la veu. Havia tingut sort, molta sort, pensava ara. Mentre estava al mar, a punt d'una mort imminent, una veu li va xiu-xiueixar a l'orella. «Tu has vingut a crear». I aleshores Pietro ho va veure clar. Una preciosa sirena l'estava observant amb una mirada que el perforava. Dins els seus ulls va descobrir on havia d'anar, quina era la seva missió. Si de petit li haguessin explicat, no s'hauria perdut mitja vida vagant si de petit li haguessin ajudat a treure el seu art. I mentre nedava en sentit contrari, acompanyat d'aquella sirena que el guiava al seu camí, va dibuixar el seu somni. Un taller disfressat de botiga, de nom Mirada, com aquella que l'havia salvat. Un taller on tothom pogués gaudir i expressar el seu art. «Vols venir amb mi?», li va dir a la sirena que amb un somriure va acceptar. Neptú només va posar una condició. Ell havia d'estar present a la mirada, vigilant la felicitat de la seva sirena, sota la maledicció de perdre-la a ella, Carmen, la seva inspiració. I bé, fins avui el conte de cocreació, amb la foto de Pedro i amb la idea de fer un conte sobre la mirada, la seva botiga taller. Pedro, espero que t'hagi agradat molt, a la resta espero que també. I bé, si penseu que alguna persona que coneixeu li pot agradar, doncs us agrairia que compartíssiu el conte. I ja està. Poca cosa més, ens veiem demà. Molts petons!